El dia de l'esport ens sembla una oportunitat essencial, tant per als més menuts com per als més grans. La veritat que em pareix superbé aquestes jornades i juntar als alumnes. Em pareix una iniciativa molt interessant, aquesta de que els xiquets coneguin els jocs tradicionals, jocs que no estan acostumats a jugar. I és una iniciativa molt agradable per a tots, així a l'aire lliure, no estar entre quatre parets. Les jornades estan molt bé perquè donen així una visibilitat als jocs tradicionals i els xiquets s'ho passen molt bé. És un dia que no estan a classe, això és divertit.